un día terminas la ESO o el bachillerato. De repente, tienes que elegir cuál va a ser tu futuro. En apenas unos meses tienes que comenzar a escribir la historia de tu vida. En Cooperativa Salus encontré mi camino, ser auxiliar de enfermería. I jo, tècnico en dietètica. Cooperativa COPSalus, des de 1985 formant grans professionals. Situat en el carrer Galícia, número 10 de Castelló, va néixer com a centre de formació professional, impartint les especialitats de jardí d'infància i auxiliar de clínica. Les grans idees dels primers 7 socis fundadors. Pensaments que al llarg dels anys han anat convertint a COPSalus en centre de referència de formació professional sanitària a la Comunitat Valenciana. La formació professional ha viscut en els últims anys una profunda transformació que li ha permès convertir-se en una de les vies formatives més demandades i amb més incides laborals per als seus titulars, especialment per a joves i per a treballadors saturats no qualificats. La formació professional s'ha convertit en una eina decisiva dins l'engranatge del sistema educatiu i laboral d'este país i els centres de formació professional han de donar resposta a aquest sistema. En Cooperativa Salus s'aposta per promoure una oferta formativa de qualitat, actualitzada i adequada segons les necessitats de qualificació i expectatives de cada persona, de les empreses i la societat en general. Una oferta formativa que any darrere any ha anat augmentant. Porque Salus está formado por un equipo de personas dinámicas, inquietas y muy trabajadoras. Somos un equipo comprometido y estable, implicado en nuestro trabajo. Somos personas que apostamos por el cambio y por mejorar cada día. Porque ofrece enseñanza de calidad con un modelo de gestión democrática y de mejora continua. Amb un projecte educatiu de més de 25 anys que potencia el desenvolupament de conductes autònomes i de treball cooperatiu i que permet a l'alumnat aconseguir un alt grau de qualificació, professionalitat i competència en el sector sanitari. Una formació recolzada en les tecnologies de la informació i la comunicació. Un aprenentatge, el senyal del qual d'identitat és la proximitat i l'atenció que rep l'alumnat. Alumnat que participa en projectes d'innovació que possibiliten l'adquisició de nous coneixements, desenvolupament d'habilitats psicosocials i de compartir experiències i bones pràctiques amb altres centres de FAPE i amb el seu entorn empresarial i professional. L'excel·lent relació amb empreses i entitats del sector de la sanitat, hospitals, centres de la tercera edat, clíniques dentals, implicades directament en la formació de l'alumnat, li donen un alt grau d'inserció en el mercat laboral. En Salus no solo te enseñan a formarte profesionalmente, sino que también te enseñan a divertirte haciendo algo que te gusta. Una enseñanza diferente, una enseñanza especial donde sacas tu mayor potencial. Salus te forma como profesional. Su compromiso incluye investigación, desarrollo formativo y excelencia profesional. Conocerás a gente para toda la vida que te ayudará a conseguir tus metas. Una trajectòria consolidada de més de 25 anys i un continu creixement li han fet mereixedora del Premi de la Generalitat Valenciana i del Consell de Cambres de la Comunitat Valenciana en reconeixement a la seva trajectòria i important contribució en el desenvolupament de la FP de la Comunitat Valenciana. COPSalus és conscient de les necessitats actuals que demanda la societat i per aquest motiu ja està perfilant les bases del seu futur. Salus té com a objectiu l'obertura d'una línia d'internacionalització en els seus títols de formació professional, on l'alumnat pot completar els seus coneixements d'anglès, francès o alemany gràcies al servei de formació en idiomes que, a més, oferís la possibilitat de realitzar estades formatives en l'estranger. L'aposta forta per la formació professional dual
és un altre dels objectius de futur, així com la doble titulació de tècnic en cures auxiliars d'infermeria i tècnic superior en dietètica en sols 3 anys, sense deixar de costat l'aposta per la utilització de les noves tecnologies, amb el projecte de l'oferta de teleformació online per a la formació professional, per a obtindre certificats de professionalitat i per a la formació continuada de professionals sanitaris. Però la implicació per part de les persones que formen la cooperativa no solament es redueix a l'àmbit formatiu, es tradueix a cercar sempre noves vies de negoci. En 2004, els socis de COPSalus adquireixen locals amb l'objectiu de doblegar les instal·lacions. Gràcies a un gran esforç econòmic i humà, es condiciona el baix. El resultat? Noves dependències de serveis generals i el disseny d'una nova activitat empresarial vinculada a la salut. La inquietud per la medicina i les teràpies naturals, per la promoció de la salut i el benestar de les persones, condueix a COPSalus a activar la seva línia d'assistència sanitària COPSalus Espai de Salut Natural, inaugurada al maig de 2005 amb un espai dedicat exclusivament a la cura natural de la salut. Un centre sanitari amb la missió del qual és brindar els millors serveis de salut amb qualitat i calidesa, utilitzant tècniques manuals i activitats saludables amb sentit humà i enfocament integral, totes elles orientades a millorar i mantenir la salut i qualitat de vida de la nostra comunitat. Una missió que aconsegueix a través de diversos serveis integrals per a la salut, com serveis mèdics d'acupuntura, homeopatia, medicina naturista, consultes de dietètica i nutrició, lactància materna i fisioteràpia, psicologia i infermeria. Tots ells atesos per professionals sanitaris amb gran experiència profesional y preocupació per estar al día en totes les novetats que sorgeixen. Cuando entras en el spa se respira tranquilidad. Y se respira bienestar. Tranquilitat i benestar que aporten tot tipus de teràpies manuals com el massatge esportiu, el descontracturant, el massatge relaxant, el geotermal, l'aromateràpia o la reflexologia podal. També el shiatsu, el massatge tailandès o la electrocorporació, activitats saludables com pilates, tècniques de rehabilitació de sòl pèlvic, tai chi i ioga. A aquestes arts s'uneixen els tallers de massatge infantil i ioga en família, entre uns altres, en els quals pares i mares experimenten una manera més d'alimentar els seus fills a través d'una nutrició efectiva essencial per a la seva correcta maduració. Per a desenvolupar totes aquestes tècniques i tallers, l'espai compta amb unes excel·lents instal·lacions modernes i acollidores. Un ambient únic dissenyat específicament per al seu ús que desprèn i contagia d'energia positiva tots els racons, optimitzant els efectes de les teràpies rebudes i les activitats realitzades. Cooperativa COPSalus, una entitat sense ànim de lucre que sempre ha sigut i serà, una cooperativa orientada a les persones, socis i sòcies, treballadors i treballadores, alumnat, pacients, clients, i per això és apreciada i reconeguda per totes elles. Una cooperativa que, encara que xicoteta en nombre, no solament és ambiciosa quant a la implantació de millores i la realització de nous projectes i activitats, sinó a proporcionar i propiciar benestar en el sentit més ampli de la paraula als ciutadans del seu entorn.